Els veïns i veïnes de Corbera decideixen a través d'una consulta ciutadana on volen que se celebren les festes aquest any. Una de les opcions és en aquesta plaça major i l'altra és en el pati del Col·legi El Castell. Estem amb Menxu Balaguer, ella és regidora de l'Ajuntament de Corbera i a més diputada. Menxu, molt bon dia. Molt bon dia, Begoña. Heu fet aquesta consulta ciutadana per tindre en compte l'opinió dels ciutadans d'ací de Corbera. Un poc amb quin objectiu? La veritat és que l'any passat els veïns de Corbera i la gent que es va apropar a visitar-nos per les festes ja visguérem unes festes atípiques. Farem les festes en el pati de les escoles noves perquè en aquesta plaça en la que es trobem, que és el lloc on tradicionalment s'han fet les festes del poble, estava d'obres, tinguérem les obres de remodelació de la plaça major i es allargaren més del compte i aleshores doncs, vam tindre que buscar una ubicació diguem, alternativa a la ubicació tradicional, donades les condicions tècniques, amb l'assessorament de la gent de l'Ajuntament, dels tècnics municipals, i un poc valorant les dimensions, les capacitats, l'accessibilitat, decidirem el govern municipal traslladar les festes al pati de les escoles noves. La veritat és que va ser un poc estrany, al principi van hi haure moltes crítiques, però després, vist el resultat, també hi hagueren moltes felicitacions. La veritat és que les festes estaven concentrades en un recinte, a l'hora de la neteja, a l'hora de controlar certes qüestions, diguem, més enllà de la festa pura i dura, pues, es va tindre una valoració positiva. Este any la plaça ja la tenim remodelada i molta gent, doncs, torneu a fer-les en les escoles. No, no, torneu a fer-les en la plaça. I com l'actual equip de govern, que ja ve de l'anterior legislatura i de l'anterior, ja ha fet moltes consultes o ja ha testat un poc l'opinió del poble perquè volem que la gent participe del seu dia a dia, vam plantejar fer una consulta ciutadana i en eixes estem. Avui mateix acaba la votació presencial perquè hem plantejat, ja hem fet altres consultes i ho plantegem així, un termini de votació presencial i un termini de votació telemàtica. Presencial, diguem que acaba d'avui, no? Sí, avui a les 2 del migdia, que és quan acaba, diguem, l'horari de finestreta de l'Ajuntament, acaba la votació presencial que va estar en funcionament, diguem, el dia 5 de juliol, uns dies, val? La gent acudís, poden votar els majors de 16 anys que estiguen empadronats o tinguin residència en Corbera. Volia preguntar-te també pel castell, perquè sabem que des de fa uns anys s'estan duent a terme també alguns aspectes, algunes accions de rehabilitació. En quin estat es troba ara el castell? Perquè s'han de dur a terme, s'han de seguir duent a terme per a rehabilitar aquest castell tan meravellós que teniu, que es puga fer accessible, es puga fer perquè la gent pugui accedir i tot. La veritat és que des de Corbera, tot el veïnat, les veïnes i veïns de Corbera estem molt orgullosos del castell. És un patrimoni que pensem que no sols de les corberanes i els corberans, és de tota la Ribera, de totes les valencianes i els valencians, i recordem que la propietària és la Diputació de València. En la corporació provincial anterior ja van hi haure el compromís i començaren les actuacions i se feren unes actuacions d'emergència. Primer unes cates arqueològiques, vingueren els representants provincials a visitar el castell durant tota la legislatura en diverses ocasions, i van hi haurà aquest compromís i aquestes primeres actuacions. Pues ja només ens queda fer una ulleta a aquesta plaça. Ja saben que és una de les candidates, tant aquesta plaça com el pati del Col·legi del Castell, és on es poden dur a terme les festes de Corbera, que seran al setembre. Així, en aquesta plaça seria una de les opcions on podrien dur-se a terme les festes, com ja ens ha comentat Menxu, i ho sabrem, com deia, el dia 23 de juliol. Només acaben tots aquests recomptes, tant de la forma presencial com de la telemàtica, sabrem on Corbera celebrarà les seues festes.